escriptors, benvinguts a Vull Escriure, últim vídeo dedicat als campions dels tornejos dels escriptors de Vull Escriure 2013-2015. Ja només ens queden dos relats. Primer, 5 minuts, de la Madeco. Amb aquest text, la Madeco va ser proclamada campiona de tardor del primer torneig dels escriptors de Vull Escriure 2013-2014. Un sopar de cap d'any ple d'absències i presències. Segon, Tornaré a casa, d'en David Salses, campió de primavera del primer torneig dels escriptors de Vull Escriure 2013-2014. Un text de comiat abans de l'últim viatge. Madeco. 5 minuts abans. La família Ventura es troba al menjador de casa seva i estan acabant de fer el ressopor. A sobre de la taula hi ha neules i torrons que s'acaben molt ràpidament. Mentrestant, el pare s'acaba el puro, la filla gran puja alguna que altra foto a Instagram i el fill petit juga amb el joc de la Play que li ha cagat el tio. La mare, juntament amb l'àvia, preparen el raïm. De fons sona Si ens veiessis, de Joan Dausà. Una Nadala molt adient per aquestes dates en les quals ens trobem. La filla es deixa endur per la dolça melodia i recorda que aquest any les festes estan sent diferents perquè hi falta l'avi. Trobaran a faltar la manera com explicava les seves historietes de quan era jove i li va tocar viure la guerra. L'àvia no pot evitar emocionar-se mentre pensa en ell i de fons encara sonen les últimes notes de la cançó. La mare, en veure-ho, l'agafa de la mà i tot seguit s'abracen. El pare intenta animar-les i obre la finestra del menjador perquè siguin les campanes de l'església que tenen al costat les que donin la benvinguda al 2014. Sonen els quarts. Comencen els nervis. Una campanada, dues i tres campanades, 7 campanades, 8 campanades, 11 campanades i 12 campanades. Volen serpentines de colors. El cava acompanya el brindis familiar, petons, somriures, abraçades i bons desitjos per aquest any que tot just comença. David Salses. Tornaré a casa. Penso per un moment en els meus fills i en la meva esposa, que potser encara m'estima, i en el nostre gos i el seu afecte incondicional, i sé que ho entendran. Perquè ja no em queda res per donar, ni tan sols el meu valuós temps. Serà avui, quan una porta s'obrirà a l'eternitat i fora del temps em trobaré de nou a casa. I darrere a la porta em trobaré amb les meves il·lusions, els records de l'ahir, els somriures que fa temps es van esvair i amb els meus éssers estimats que ho van donar tot per a mi. Com el meu pare, que tan jove va morir en un accident i a qui preguntaré totes les coses que mai va poder explicar-me. O la meva àvia, a qui ajudava de petit a fer deliciosos pastissos de formatge en aquelles llargues tardes a la vora del foc. I tots junts anirem a berenar a la vella font amb les butxaques plenes de nissos. I tornaré a les muntanyes nevades, a passejar pels boscos, a pescar en els rierols d'aigües clares i transparents fins que el sol s'amagui darrere les muntanyes. I escoltaré la veu de la meva ànima quan no expliqui el sentit de la meva existència i el perquè dels moments viscuts quan el temps tenia data de caducitat. I quan arribi la vostra hora, us esperaré a l'altre costat per ajudar-vos a trobar el camí. Estimats, no vesseu llàgrimes per aquí, per estalviar-vos preocupacions. Mai davant de vosaltres em va vessar. Només estimeu-vos com jo us he estimat, com des del meu cor i al fons de la meva ànima us seguiré a tots estimant. Estimats, el meu temps s'ha acabat. Esperem que hàgiu gaudit d'aquest últim relat. Malauradament, en David ens va deixar el març del 2019, a poques setmanes de finalitzar la setena temporada. Casualitats del destí, en el text que us acabem de llegir, escrit molts anys abans, sembla que s'acomiadi de tots nosaltres. Els qui vau coincidir amb ell recordareu que era un comentarista prolífic,
amant, entre d'altres, de llibres, pel·lícules i l'estudio Ghibli, a qui tenia com a imatge de perfil, i que havíem tingut amb ell grans debats sobre com havia de ser una bona crítica literària. Va compartir amb nosaltres 5 temporades, va publicar 33 textos de resposta a la crida i un nombre incomptable de comentaris. Siguis on siguis, David, des d'aquí, una abraçada. Et recordem i et trobem a faltar. Avui a escriure.cat trobareu l'anunciat de la crida d'aquesta setmana. Crida 167. Teniu fins dimecres de la setmana que ve, a la mitjanit, per escriure i publicar el vostre relat. Bona setmana i bona escriptura. Ens llegim.